darrera setmana ha estat clau pel que fa a la lluita de la plataforma d'afectats per la hipoteca. Passat dimarts vam poder veure com, gràcies a la pressió ciutadana, es va aconseguir que s'aprovés la tramitació de l'ILP de dació en pagament proposada per la PA, on s'exigeix la dació en pagament amb caràcter retroactiu, una moratòria dels desnonaments i el lloguer social amb un cost inferior al 30% dels ingressos de les famílies. A poques hores de la votació, el Partit Popular anunciava que votaria en contra de la tramitació, però degut a la pressió a la qual van ser sotmesos i també cal recordar el fet que es van produir 3 suïcidis degut a desnonaments aquell mateix dia, al final van acceptar votar a favor de que es debatís la proposta. Malgrat tot, com ens recorda la plataforma d'afectats per la hipoteca, el seu vot a favor de la tramitació no ens ha de confondre i s'ha d'estar atent a les properes jugades dels partits majoritaris, que probablement faran tot el possible perquè aquesta llei no s'aprovi. Cal remarcar que de moment només s'ha aprovat la tramitació de la llei i que la votació final sembla que serà a principis de març. És per això que la plataforma demana ara més que mai augmentar la pressió cap als diputats perquè votin a favor de la ILP i que no intentin modificar-la. Les darreres enquestes diuen que més d'un 95% de la població està a favor de les demandes que exigeix aquesta iniciativa legislativa popular, que recordem va arribar al Congrés amb gairebé 1,5 milió de signatures. En aquesta línia d'augmentar la pressió ciutadana cap a uns polítics que semblen atrinxerats al poder i sense cap tipus d'intenció de sentir les reclamacions de la gran majoria de la població, la PA va convocar manifestacions aquest passat dissabte a més de 50 ciutats. Nada, pues las reclamaciones, la dación en pago, que lo que hacen, toda la crisis que ha provocado el sistema bancario, provoca que mucha gente ahora se encuentre sin casa y los echan a la calle y los políticos que en realidad tendrían que tomar medidas, lo que están haciendo es evadir el problema y únicamente se ponen del lado de los banqueros y eso es lo que tenemos que impedir. ¿Quiénes? Pues nosotros, el pueblo. A fin de cuentas la democracia la hacemos nosotros y votamos a nuestros representantes para que de alguna manera actúen sobre nuestros problemas y esos problemas no los están solucionando y lo que vemos es que es una democracia de broma y lo que tenemos que hacer es salir a la calle y que de una vez por todas pues se haga justicia, ¿no? Y que la gente tenga su vivienda y viva dignamente, nada más. A Barcelona, desenes de milers de persones van sortir al carrer a reclamar l'aprovació de la iniciativa legislativa popular i a deixar clar, com diu la PA, que la ILP no és negoci. La manifestació va començar a plaça Universitat i va finalitzar davant de la seu del Partit Popular, on es van llegir diversos manifestos. Pels desnonaments, pels bancs, per la corrupció. De fet, és el de sempre. Però és que, clar, com que sempre estem igual, doncs s'ha de fer alguna cosa. I els joves no surten, No hi ha manera, hi ha moltes hipoteques per pagar i no hi ha manera de que surtin. Bueno, llavors nosaltres fem el que podem, com sempre. Doncs jo vinc d'Osona, de Manlleu, i m'estic manifestant una mica per... Jo no soc de cap plataforma d'afectats a la hipoteca, però sí que m'agrada donar suport sempre que puc i per això estem aquí, per canviar la llei, perquè tinc davant la ILP i per donar suport a tota la gent que està en situació complicada. Durant el recorregut es van anar encartellant bancs amb denúncies sobre les pràctiques bancàries i també amb els rostres d'algunes de les persones que seran desnonades properament, assenyalant els noms dels bancs i les caixes responsables. Després de la manifestació, la PA va fer un comunicat on qualifica les manifestacions on han sortit centenars de milers de persones a tot l'estat d'èxit rotund i demana a la població estar molt atentes els propers dies a totes les accions que es duran a terme, ja que, com diuen, estem en un moment clau per aconseguir les demandes de mínims que s'exigeix des de la plataforma.
La PA, que va néixer fa 4 anys, ha aconseguit, gràcies a la lluita i al suport mutu, fer arribar les seves demandes a tota la societat. La legitimitat que ha adquirit de cara a l'opinió pública i la solidaritat que ha despertat ens fa creure que, malgrat tots els impediments que posa i posarà la classe política, sí es pot.